La direcció de Derbi invertirà anualment 3 milions d'euros a la fàbrica de Martorelles. Aquesta decisió posa fi als plans de dividir l'empresa en tres societats i aplicar un ERO. Es mantenen així els 250 llocs de treball d'una empresa que al seu moment va ser puntera en el sector de les motos. Del futur de Derbi en depenen un gran nombre de famílies de Martorelles i altres municipis veïns. La continuïtat de l'empresa, assegurada per la inversió de 3 milions d'euros anuals, representa un canvi en la dinàmica generada per algunes decisions que s'havien anunciat prèviament. A banda dels més de 250 treballadors, de Derbi en depèn més gent. Es dona també molta feina a petits tallers, a petits autònoms i tal, i no només afectaria aquests 270 treballadors, sinó, ja diem, a un gran volum de persones de Martorelles que col·laboren d'una forma o una altra amb la indústria o que tenen família allà dintre. El 90% de la població d'aquí de les cercanies tiene, ha tenido o tendrá un familiar que ha trabajado una parte de su vida o mucho tiempo en la empresa. Entonces es un símbolo. Després d'haver-se anunciat que l'empresa es dividiria en tres societats i que s'hi aplicaria un ERO, ara els treballadors podran tornar a la feina amb els ànims més calmats, ja que el pla de viabilitat que finalment s'aplicarà s'emmotlla en gran part a les seves propostes. Al llarg de l'any que ve es perjubilaran una vintena de treballadors i s'aplicarà un ERO temporal de 23 dies.